Nosaltres, la família en sentit general, tenim més de 50 carnets. Vius moments bons, moments dolents, però jo, la gràcia també és de dir, per mi això és la meva, és la meva família. Jo me'n recordo la primera vegada que em van portar a Sarrià, tenia uns 10 o 11 anys. Vaig veure els colors, no vaig veure res més, vaig veure blanc i blau. Sí, bueno, aquí al final és, són totes les generacions, de pare, fills a filles, i a nets, i després ja els nets. O sigui, aquí són quatre generacions, el besavi, l'avi, la mare i el nen. Tots pericos, tots socis. Jo tinc diversos ídols. De la meva època, el Javier Mercè. Clar, ja nosaltres és aquell equip de l'equip de la UEFA, no? El Laurence Alencono. Jo crec que després ja passem a la teva època, ja l'època del Tamudo, no? Tamudo, Luis García de la Peña. El Trident. Este, por ahora, Raúl de Tomás. Sí, que veig el Melamed ja eclosionar com a gran golejador. Pichichi Melamed. Que hace dos semanas, ¿te acuerdas? Llegabas a otra... Estaba este aquí dentro y ya había salido de cuentas, y, pero teníamos muchas ganas de derbi, no nos lo podíamos saltar. No salía ni a tiros, pero ya vivió su primer derbi, ¿te acuerdas? Sí, sí. Tú me decías, ¿estás loca? ¿Qué haces con esta barriga en el campo? Y lo vuelvo a repetir. Hubiera sido noticia, un periconazo en el derbi. Sí, pues eso es... Mejor no, con mejor un poco no. De... Passeig.